M'abuelo fou llaurona, m'abuelo fou llauró. No faltarem mai les bledes. I ara que ja soc padrí, que vull ser llaurador, i asfalt damunt d'eixes terres. Passa el temps, roda la cadena, ara asfalt on hi havia terra, operaris, actors secundaris d'esta brama. Va de vie, un programme sobre tot que envolta el binatural, de la mà de Jérôme Chénaud. A tots es donen faena, i jo tenia el meu camp, ja no treballo en la terra, ens venen prosperitat. Bon dia, bona vespra, gent de Radio Pego, benvinguts a la vostra crònica dedicada al bit natural. La setmana passat, quan vaig gravar el capítol de Mosflor, Vicent, tècnic de la ràdio, em pregunta: però en quin dipòsit es fa el Mosflor? En qualsevol, li contesté, d'inox, de fang. Espera, serà el tema del pròxim capítol. Aixina, avui parlarem dels diferents dipòsits utilitzats per la fermentació i la criança del vi natural. Cada material juga un paper essencial en com evoluciona el vi, influenciant el seu sabor, la seva textura i fins i tot el seu potencial d'envelliment. Parlarem de l'acer inoxidable, diem inox, la bota de fusta, el plàstic, el formigó, les gerres de fang i les damajuanes, que són garrafes de vidre, cadascun amb els seus avantatges i inconvenients. Comencem per l'inox, un material modern que va entrar en la vinificació als anys 60. Molt valorat per la seva netedat i facilitat de manteniment, l'inoxidable és neutre i no altera el gust del vi. Aquesta neutralitat agrada a molts productors de vins naturals que busquen més caràcter i expressió del terrer. Com inconvenient, l'acer inoxidable no ofereix la inèrcia tèrmica natural d'altres materials com el formigó o la fusta. Una variació tèrmica ràpida pot afectar el procés de fermentació. I per a molts amants dels vins naturals, el control artificial de la temperatura no encaixa amb els principis de mínima intervenció. Les botes de fusta, en canvi, representen una tradició antiga. Des de l'antiguitat, els romans utilitzaven barrils de fusta per emmagatzenar i transportar el vi. Avui en dia, el raure és el més utilitzat per la criança, ja que aporta tannins i aromes com la vainilla, el pa torrat o el cacau. Tanmateix, aquests aromes poden dominar les característiques naturals del vi, especialment en vins més lleugers. Així, la criança en bota es reserva sovint per vins potents o que necessiten una llarga maduració. El plàstic, tot i que menys noble, també té el seu lloc, sobretot en petites produccions. Lleuger i econòmic permet una gran flexibilitat, però no aporta res al vi pel que fa al gust o la textura. Per tant, es pot utilitzar per a la criança dels vins naturals, ja que no encaixa amb els valors de sostenibilitat i respecte pel producte, que són tan importants en el vi natural. El formigó, tot i que els seus orígens es remunten a l'antiguitat romana, va ser adoptat en la vinificació al principi del segle XX. Durant molt de temps eclipsat per l'acer inoxidable, el formigó ha tornat amb força. Aquest material permet una microoxigenació com la fusta, però manté la neutralitat aromàtica, cosa que és ideal per preservar la puresa del fruit, tot emportant una certa rodonesa en boca. Els dipòsits de formigó també ofereixen una bona inèrcia tèrmica, important per a controlar la fermentació. Avui, el formigó és apreciat en els vins naturals per la seva capacitat de combinar tradició
i modernitat. Quant a la fang, parlem ací de gerès, i no d'amfores, mentre que l'amfora, amb la seua forma allargada, estava dissenyada per al transport, la gera és un dipòsit estàtic amb fons pla utilitzat per la seua creència. S'han utilitzat gerès durant milers d'anys, especialment al Caucas i a Geòrgia, i permeten una microoxigenació suau sense aportar tanins o aromes externs, com passa amb la fusta. Els vins criats en gerès sovint tenen una textura sedosa i una gran puresa aromàtica. Aquest mètode ancestral s'ajusta perfectament amb la filosofia dels vins naturals, on el respecte pel raïm i el terrer és essencial. Finalment, la Dama Joana, una gran garrafa de vidre envolvat d'esparts, s'utilitza cada cop més per la criança de petites quantitats de vi. El vidre, completament neutre, no interfereix amb el vi, cosa que permet preservar la puresa del raïm. Com que el vidre permet una oxigenació molt limitada, només a través del suro, com una ampolla, la Dama Joana és ideal per a vins delicats o que necessiten una gran precisió aromàtica. No obstant això, cal controlar bé la temperatura, que el vidre no té inèrcia tèrmica. Cadascun d'aquests dipòsits contribueix a donar forma als vins d'una manera única. Segons els materials elegits pel viticultor, aquests influiran directament en el caràcter i l'evolució del vi, fent de la diversitat dels vins naturals una experiència fascinant. Salut i vi! I és moment d'estar units